Una missa en honor als difunts del poble ha tancat oficialment aquest dilluns la Festa Major de Borgunyà. El nucli, el segon amb més població del terme de Cornellà de Terri, ha acollit activitats per a tots els públics amb un notable èxit de participació. No, estem bastant contents. Per ser borgunyà està molt bé i ahir també la participació que vam tenir al teatre també va estar bé, per tant estem molt contents, tinguent en compte que és un poble petit i molt bé. La Festa Major va començar ja divendres a la nit amb una representació teatral que va registrar una molt bona entrada al local polivalent de Can Font. La companyia Ja hi som tots, del barri gironí de Pla de Palau Sant Pau, va donar vida a la comèdia En Narcís s'ha tornat boig sota la direcció de Pere Viboles. Dissabte al matí arribava un dels clàssics de les festes de Borgunyà, el partit amistós de futbito que els mateixos veïns disputen cada any a la pista del veïnat de l'església. Seguint la tendència habitual de la majoria de festes, Borgunyà va dedicar la tarda del dissabte als més petits, que van poder gaudir d'un bon berenar i de l'espectacle de màgia Pangea, amb el qual l'il·lusionista Isaac Trias va sorprendre a més d'un. Al vespre i encara a Can Font, veïns i coneguts van entoblar-se per compartir vivències i experiències durant el sopar popular de la festa. L'àpat va venir acompanyat d'una sessió de ball amb el conjunt Blue Moon. L'ofici solemne que no pot faltar en cap festa major va obrir la matinal de diumenge, jornada en la que els més petits van tenir a la seva disposició un seguit d'inflables per saltar fins a esgotar energies a la plaça dels Gínjols. A la tarda, a més, la cobla, la principal de Porqueres, va oferir una audició de sardanes completa.